Avui farem una recepta ràpida i senzilla i amb un producte de temporada, com ens agrada a nosaltres, que tant ens pot servir per un sopar lleuger com per un primer plat. Avui farem farcellets de carbassó. Agafarem un carbassó grandet, que així ens quedaran millor els farcellets, 45 grams de formatge emmental, 30 grams de pernil bo tallat primet i llavors l'acabarem de tallar petit, un rajolí d'aigua, 2 ous. Llavors farem una salsa velouté que necessitarem 130 mil·lilitres de brou vegetal, 10 grams de farina i 10 grams de mantega, una miqueta de julivert, oli d'oliva i sal i pebre. Començaré preparant el farcit dels ullets i el primer que faig és tallar petitó el pernil, que ja tenia tallat fi i ara el tallo ben petit. En un bol posaré el formatge, el pernil, que ja he tallat petit, també podríem fer-ho amb encenalls de pernil, i tiraré els 2 rovells d'ou i amb les clares que m'han sobrat faré merengues, que si els voleu veure cliqueu aquí dalt. I aquí també hi afegiré un rajolinet petit d'aigua. I ara això ho remenaré fins que em quedi tot ben integrat. I ara tallo ben finet amb la mandolina el carbassó. Jo l'he posat a 0,75, és molt finet, i faré com unes creus. I ara començarem ja a fer els farcellets. Al centre de les 2 làmines hi poso un parell de cullerades de la farsa que he preparat i ara això ho embolico, per això en diem farcellets. Aquí tenim el primer farcellet i així es vaig omplint. Jo crec que en faré uns 4. En una paella hi he posat una mica d'oli, l'he escalfat una mica i ara hi posaré els farcellets. Els poso amb el cantó obert per sota perquè es segelli una mica. Ara això ho deixaré uns 3 minuts per banda. Aquí afegiré un palet de sal i una miqueta de pebre i quan els giri faré el mateix per l'altre cantó. Mentre se'n van fent els rotllets, començaré a fer la velouté. La velouté no deixa de ser una beixamel, però que en lloc de llet la fem amb brou vegetal. Començo tirant-hi la mantega, quan es comença a desfer, quan estigui ben desfeta, hi tiraré també la farina. I ara això ho remenaré, que no se m'enganxi, que no es facin grumolls, fins que em quedi la farina una mica torradeta. Uns 3 minuts, una coseta així, un parell de minuts. Ja ha agafat una mica de color i tiraré el brou. Això ho vaig remenant i el que vull és aconseguir una salsa espesseta, tipus beixamel, ja ho hem dit. Ja tenim els farcellets emplatats i ara els naparé amb una mica de la velouté que he fet. Això ho tenim tot calent, per tant ho podem menjar ja. I això ara hi poso
una fulleta de julivert que li dona un toc de color. I ja els tenim a punt de menjar. Molt bon profit!